Això és El senyor Miret recomana. Hola a tothom, sóc el senyor Miret i aquest és el canal El senyor Miret recomana. Parlarem de llibres, en principi dirigit al públic lector en català, però anirem evolucionant aquest tema. El motiu de crear un canal és perquè he detectat que la majoria de booktubers són jovenets i no n'he trobat cap que sigui com jo, que porti algun dent postís, que sigui madurito i que tingui barba. Però no ens portem a equívocs. Jo no sóc el típic que li agrada la música clàssica. A mi m'agrada el rock i el beat, com podeu veure. En aquest canal són benvinguts els joves i les iaies i espero que us divertiu amb el que us expliqui. Recordeu, això és El senyor Miret recomana.